Les entitats subsignants volen expressar la nostra preocupació davant l'evolució de l'actual procés de normalització posat en marxa pel Govern central d'acord amb el nou reglament d'estrangeria. Reclamem que d'una vegada per totes es dugui a terme una política de migració més realista i a llarg termini, que aposti per la real integració social dels emigrants com a ciutadans de ple dret i per una política seriosa de cooperació al desenvolupament dels països emissors de migrants. L'any 1992, en un país on vivien 6 milions d'habitants, diverses entitats van promoure l'informe de Girona, 50 propostes sobre immigració. Han passat més de 30 anys i aquest país ha arribat als 8 milions d'habitants i aquelles propostes perduren. La plataforma d'entitats cristianes amb els immigrants insta als responsables dels partits polítics a elaborar missatges que es mantinguin dins l'esperit que fins ara ha permès la bona convivència en els nostres municipis. Instem, doncs, els dirigents i representants polítics perquè es comprometin amb els ciutadans i ciutadanes i perquè tinguin una cura especial en el tractament dels seus missatges electorals per continuar en la línia positiva de treball que la societat i els ajuntaments en concret han dut a terme fins ara. Al principi dels anys 2000, recordeu que és quan comencen a haver-hi una entrada ja més forta de migrants a Catalunya. Això comença a ocupar i a preocupar a l'Església, a les entitats d'Església, no? En aquell context es produeixen diferents tancades d'immigrants sense papers que reivindicaven poder ser regularitzats, etc. La plataforma es va crear després d'un fet, va haver una tancada de migrants a la catedral. Això va provocar tot un cert enrenou i va fer que en aquell moment la Joana Martín, que era la responsable de migrants a Càritas, el Pepe Rodado i l'Eduard Ibáñez, de Justícia i Pau, es van trobar i van dir que s'havia de fer alguna cosa, que s'havia de donar una resposta. Voler crear un espai en el qual fos un espai de reflexió, de coordinació i d'intentar aquests reforços donant força a aquest moviment que després es desenvoluparia. Sempre hi ha hagut una certa oposició, una certa recança, però actualment crec que és massiu. És molt difícil poder defensar el dret dels migrants en el moment que vivim. Els últims 20 anys hem crescut amb 1 milió de persones a aquest país i si tirem una mica enrere aniríem de poc més de 6 milions als més de 8 actuals. Les estructures s'han d'habilitar i si no hi ha entitats com aquestes que denuncien que no s'està fent una inversió on correspon i perquè es facin les polítiques que corresponen aquí, ens acabarà sortint que hi haurà gent que se senti exclosa i llavors carreguin la culpa contra el més feble. No anem a millor. Malauradament, alguns temes són com el líder amb el mote. Jo penso que han passat 20 anys, bueno, però estem igual, però no, estem pitjor. Un dels problemes primers que surt a la població és el problema migratori. Però a vegades hi ha fonaments, perquè hi ha certs barris on hi ha dificultats que realment hi són, aleshores hem d'intentar no fer un discurs que obviï aquesta realitat conflictiva, però el problema no està amb els veïns, sinó que està en altres temes, no? Un valor que encara és més necessari ara que mai, que és el tema de trobar-se, reflexionar junts, compartir experiències, però jo afegiria segurament un element que avui en dia és molt important, que a vegades també és el més difícil, és el tema de la sensibilització. Com sensibilitzar les pròpies comunitats, que tampoc no són immunes a aquesta percepció esbiaixada, no? O aquesta percepció problemàtica. La plataforma sempre s'ha centrat i es centra en els col·lectius més vulnerables. Quan parlem d'immigració, un dels col·lectius que és més vulnerable són les persones en situació administrativa irregular. Malauradament,
Això estava en l'origen, quan es va crear, i passats 20 anys segueix sent una preocupació. La cultura de l'encontre que deia el papa Francesc a Fratelli Tutti és molt important. També reflectir i aprofundir en aquest nou concepte que ens proposava el papa Francesc a Fratelli Tutti quan parlava de noves síntesis culturals. Què vol dir això de noves síntesis culturals? Què vol dir integrar? Què vol dir identitat? Estem en una societat, en una identitat múltiple, amb moltes persones que porten i que viuen sense conflicte identitats múltiples, i això és el que haurien també d'acompanyar. El que té de valor, sobretot la plataforma, és que la diversitat de totes les entitats que es poden representar o poden participar en la plataforma es produeix moltíssima riquesa i que, a més, tenen un valor que és la col·lectivitat, de poder fer alguna cosa de forma col·lectiva. El fet de tenir un lloc de comunicació, d'integració, de formació, per descomptat, per poder comunicar o per poder demanar ajuda, penso que és fonamental. Què puc dir? Bé, que tot continua, que realment fa molta falta la gent que treballa en aquest sentit, no? I gràcies també a aquesta sensibilitat d'aquesta gent i que a vegades es crida amb veu forta, no?, per fer trontollar una mica tot el que està tan establert, doncs tant de bo, doncs aquests aspectes puguin millorar per bé de la humanitat.